Tot començà al nostre territori. El poema Escacs d'amor, escrit l'any 1475, proposa noves regles per al joc que vam heretar dels àrabs. 20 anys després, Francesc Vicent feia el primer tractat on recollia formalment aquests canvis. Esa nueva forma de jugar es propia, hablan de nostre estil, nostra escola, es decir, ellos dejan claro que esa forma no la han heredado de ningún sitio, sino que la han preconizado ellos. La modificació més important va ser la de la reina. Passava de moure una casella en diagonal a desplaçar-se sense límit en totes les direccions. S'amplià la influència de l'alfil i el peó guanyà la possibilitat de convertir-se en dama. La revolución femenina, es decir, ahora la pieza más fuerte es la dama, es una pieza femenina, y la revolución social, porque ahora el modesto peón puede llegar a convertirse en dama. Les regles valencianes tingueren acceptació arreu del món. El ajedrez de la dama, que es como se le llama a la versión valenciana, triunfó, gustó. Se vitaliza el juego. Un còmic guionitzat per este historiador explica de manera amena com des del segle XV este joc es practica amb unes normes creades a València i en valencià.